Hola, què tal, gent de Nintendo Hype? Com ja veieu, tinc els focus i la càmera per aquí preparada. Això vol dir que toca unboxing. Unboxing aquesta vegada d'un joc de Game Freak. I no, no és Pokémon, com alguns podeu pensar, sinó que és un altre joc que han creat, que és Little Town Hero. Aquesta vegada, la Big Idea Edition, aquesta. Que és una caixa bastant grossa i porta bastanta xitxa. Aviam, aquí, petit spoiler. Bueno, anem a la taula i fem l'unboxing. Bueno, doncs aquí estem, a la taula d'unboxings. Com ja veieu, tenim aquí el joc, el Little Town Hero, Big Idea Edition. I per començar el compararem amb una caixa estàndard de Nintendo Switch perquè veieu les seves diferències. Podeu veure, és bastant més alta, d'ample moltíssim, de la part de darrere, eh? És bastant de canvi, eh? Aquí tenim un bon canvi de tamany. És una bona caixa. Tinc aquest joc aquí també, el Wonder Boy, que pròximament l'obriré i a veure què porta dintre, perquè aquest joc també porta bastantes coses. Però bueno, anem a per Little Town Hero Big Idea Edition i aviam, per no fer malbé massa cosa, anem per aquí. Aquest joc de Game Freak. Aviam, els plàstics els deixarem per aquí. I, bueno, el cartronet que porta és una miqueta així. Em va vindre la caixa una miqueta rebentada. Bueno, xafadeta i tal, del transport, però bueno. Ja estic veient que és un slider, així que ara li fotrem xitxa aquí. Little Town Hero als dos costats, portada principal, per dalt també. Aquesta gallina pensant en Game Freak a la part de baix. I som-hi amb l'unboxing. Bueno, ja veiem que el dibuix es fa molt més gran. És com un pòster, o sigui, si obro la caixa sencera seria rotllito pòster. Està molt xulo, mira, amb el bitxarraco aquest. Està superxulo, eh? És una imatge en panoràmica que veus, que veieu aquí fa com la junta de tot, fa com un bucle, eh? O sigui, que puguis mirar-lo menys aquí, però sí que l'obrim, el podem tindre un pòster. Això és com satinat i això és com mate, té tocs brillants, no sé si s'arriba a veure, i el mate està molt xula, eh? El tacte i tal, es pot obrir per baix i per dalt, l'obrirem per aquí dalt primer, i veiem que porta bastantes cosetes, eh? Com posa aquí, porta unes quantes coses, però bueno, ara les veurem per nosaltres mateixos. Començarem per això d'aquí, que sembla ser un CD de música, amb una portada senzilla, Little Town Hero, Town Tunes Soundtrack, a part de dintre amb tot d'animalets, un CD, que ara ja poca gent disposa de reproductors de CD, la gent que porta portàtils no gaming o coses així no té CDs, però bueno, sempre està guai tindre això, els podem posar a les consoles per reproduir. Porta 28 cançons, o sigui que són unes quantes. Què més tenim per aquí? Tenim un pòster. Ah, mireu, porta el pòster aquest, que sembla ser que sembla, sí, efectivament, el que comentàvem, la imatge aquesta de l'envoltori és aquest pòster. Com podeu veure, és doble fulla, bastant gros. Què més tenim per aquí? Tenim... Oh! Mira que xulo. Un parell de pins, però són enormes. O sigui, són gegants aquests pins, tant que necessita dos enganxes cadascun. Però bueno, està molt xulo, eh? Suposo que és el protagonista i algun coprotagonista o el germà. O no sé, ja veurem quan juguem això. Estan molt xulos aquests pins. Què més tenim per aquí? Tenim per aquí això, que sembla ser
un llibret d'art, no és massa gran, a veure, perquè el compareu amb, una, amb la caixa de, del joc de la Switch, vale? És una miqueta més ample que un joc. I bueno, és tapa dura, o sigui, això s'agraeix, que no es faci malbé quan l'ensenyem o quan vulguem obrir-lo. Axe, Prismania, sembla que són els personatges, tot de personatges. A veure si n'hi ha alguna cosa més per aquí, sí, mireu. Escenaris, més escenaris, bestiari, una miqueta de bestiari. Està xulo, és petitonet però està ben mono. I crec que el que ens queda per aquí dintre ja només és el joc, que ve en una safata, també. Que aquí tenim el joc del Little Town Hero. I l'obrirem, com no, per veure si per dintre és blanc, com la majoria de jocs... Que molts jocs de Nintendo que venen que són blancs per dintre. A veure si porta... Jo no crec que porti manual, no ho sembla. Però estaria guai que portés un manual, també, ja posat. Ja que dones el CD, els pins i tot això, un manual estaria molt xulo. Però bueno, obrim aquí. I... Janana... Pa! Doncs no. El que tenim és una... una portada reversible, per si no volem tindre la informació que està a la part de darrere. Tenim aquesta portada, que és l'estàndard, i també podrem treure-la per tindre aquesta portada reversible. I el cartutx de joc. Sense més, vull dir... El cartutx de la Nintendo Switch. Doncs bueno, tenim aquí el joc, el llibre, aquests pins que estan molt xulos, el pòster, el CD de música i aquesta pedazo de caixa que ens porta el Little Town Hero Big Idea Edition. Joc en físic que bueno. Aquí el teniu, senyors. Superxulos aquests pins.